La festa major d'estiu de Sant Pol de Mar va fer honor al seu nom durant el passat diumenge. Els més petits van ser els protagonistes a la platja, arran de l'aigua, amb les activitats de tot drap. Jocs de cucanya i sortides en barca van fer del matí un reclam per molta gent de Sant Pol i arreu del Maresme. Som aquesta associació que recuperem aquest patrimoni marítim d'aquí de Sant Pol, i avui és diumenge de Festa Major i cada any per diumenge de Festa Major organitzem un seguit d'activitats de cara per la canalla. Activitats que hem recuperat, que abans s'havien fet aquí a Sant Pol, com per exemple el pal enceuat, que l'hem recuperat amb aquesta barca que tenim aquí baix, on la gent puja damunt del pal que està enceuat i ha d'arribar fins al final. Si aconsegueix arribar al final, doncs té premi. Hola, soy Diego. Que el veiem a l'Arjau. Y he hecho esa prueba. Ha sido genial y muy I seguim. I al migdia va arribar el moment del concurs d'arrossos. Grups d'amics i famílies van preparar les millors paelles per degustar-les a l'embalat i gaudir d'una gran tarda. Hola, doncs som una colla d'aquí a Sant Pol i l'any passat va ser el primer cop que vam fer de les paelles i ens vam animar. Vam buscar un nom, que és Socarrat, i ens vam organitzar la feina, uns portant les verdures, l'altre el caldo, el pollastre, el conill, comprar la paella, i llavors estem aquí per passar una bona estona. Som un grup de 25 persones, 23 persones, que l'any passat vam començar a fer l'arròs. Ens va fer gràcia perquè ens agrada cuinar i vam començar a fer l'arròs. I vam disfrutar molt, el vam menjar embalat i aquest any el repetim. El tornem a fer amb la mateixa gent, però aquest any no la faig jo sola. L'any passat la vaig fer jo sola i aquest any la faig junt amb l'Àngel. Tot seguit es va celebrar el Festival de Danses Catalanes amb gran afluència de públic i els voltons de Vilafranca. Abans de la pluja varen poder demostrar les seves grans habilitats fent castells molt esperats entre el públic assistent. Bé, nosaltres estiuegem aquí cada any, o gairebé cada any, i tenim part de la família, som d'aquí, i venim a veure els actes de la festa perquè ens agraden. Els castellers, això és maco, ens agrada. Les activitats de la Festa Major de Sant Jaume van acabar el passat dimarts 25 de juliol amb moltes activitats i el tradicional castell de focs artificials.